Els Mossos. Sí, però passaven els municipals i van veure un accident a baix. I van anar a veure si què havia passat. I la veïna em diu, és el ladrón, és el ladrón. Déu-n'hi-do. Sí. Molt fort. Sí. Te la fem molt ràpida, espera. Deixa'm passar. Dinos primero tu nombre.